La sala Sebastià Busom de l'Arxiu Comarcal de Cerdanya va acollir aquest dijous al vespre l'acte principal de commemoració del Dia Mundial de la Dona Rural a la comarca. La vetllada va comptar amb la presència de la coordinadora de l'Institut Català de les Dones a Girona, Fina Sorina, i del president del Consell Comarcal de Cerdanya, Ramon Moliner, que van ser els encarregats de donar la benvinguda i engegar el projecte d'entrevistes Veu de Dona, una iniciativa que després de Puigcerdà recorrerà diferents poblacions de les comarques gironines. Aquest cicle d'entrevistes el que fem és de forma coordinada amb tots els serveis d'informació i atenció a les dones, siguin comarcals o siguin municipals. Juntament amb l'Institut donem veu a una dona que és significada en el territori i d'aquesta manera ella es converteix en protagonista i pot donar a conèixer la seva experiència, les seves vivències, les seves actituds, els seus valors. El format aquest que han decidit des de l'Institut de la Dona de commemorar el Dia de la Dona Rural és un format simpàtic, no? Això de la veu de dona, i és una bona manera de conèixer el que fa la dona rural, que potser amb els anys ha anat evolucionant des d'un paper més sumís, més intern, més de la feina desagradable de la casa, cap a actituds més d'emprenedoria, d'empresària, no? La dona de Cerdanya triada per encetar aquest cicle d'entrevistes va ser Montse Gasc, que és presidenta de l'Associació de Dones del Món Rural Cerdà i que regenta una casa de turisme rural a Aransa. Gasc, que va ser entrevistada pel periodista local Jordi Pardinilla, va explicar el seu testimoni i va analitzar la situació de la dona en una comarca rural com Cerdanya. Jo crec que estem guanyant punts. Ja no està tan tancada a casa, ja no és només la que està per treballar i d'allò, hi ha moltíssima dona empresària ara, encara que poder estar una mica amagada, però hi ha molta dona empresària, tirant endavant i bé, jo crec que anem guanyant. L'acte d'aquest dijous al vespre es va complementar amb l'exposició Dones d'Empresa, una mostra elaborada per l'Institut Català de les Dones i per FIDEM, que recull la trajectòria de les primeres dones catalanes que van entrar en el món dels negocis.